Durant tots aquests anys, Catalunya ha progressat molt, ha arribat lluny. És bonic poder dir això. Ens hem consolidat com a país i com a societat, hem avançat molt en el benestar de les persones, en l'equilibri territorial, en el creixement econòmic, en la nostra presència al món. Però ara és un moment decisiu. És el moment de decidir com serà el nostre futur. Per això us demano que confieu, igual que he fet jo, que confieu en una nova generació, jove, entusiasta i plena d'il·lusió. Us demano que confieu en l'Artur Mas. En Mas i jo som diferents, és clar, però compartim plenament el mateix projecte, el mateix somni, el mateix ideal, que Catalunya arribi més lluny que mai. Volem fer la Catalunya que moltes generacions han somiat i per la qual han lluitat. Per això defensem un projecte de més llibertat per al nostre país. Un projecte que creu en la família, com a base del nostre benestar individual i col·lectiu. Que creu en la igualtat d'oportunitats per a tothom, independentment del seu origen social. Que creu en el progrés econòmic com a base i motor del nostre benestar. Per tot això volem un nou estatut. Per una Catalunya més lliure, més plena i que volem dur més enllà. Si vols una Catalunya sense límits, sí a Convergència i Unió. Sí a Artur Mas. Sí a Catalunya.